quina entranyable presentació. Estic a punt de plorar i tot. Però no estic a punt de plorar per la presentació, sinó perquè ja comencen les vacances, amics, sí. Sembla que no, però ja arriba l'estiu i hi ha gent que disfruta anant de vacances a llocs on va tothom, per exemple, Cambrils, amb aquelles multituds, aquelles platges infestades de gent, però també hi ha gent que disfruta anant a llocs on no hi ha ningú. I si això ho portem a un extrem encara més gran... Quin misteri! M'he empantat i tot. Parlaves de la vent de Tunguska. La vent de... No. Bueno, però si encara ho portem a un extrem més fort, hi ha gent que disfruta anant a llocs que estan abandonats. Tunguska, abandonat. Sempre tan alarmista, tu. No, avui parlarem d'uns quants llocs que estan abandonats i que tenen aquest encant, aquest misteri i aquestes coses que tenen aquests llocs on fins fa un temps hi ha hagut vida i ara estan allí deixats de la mà de Déu, mai millor dit. I començarem parlant per un lloc que està al Japó, una illa que es diu Hashima. Aquesta illa està a 16 quilòmetres de Nagasaki i fins al 1974 hi va viure una considerable quantitat de gent, ja que aquí s'hi extreia carbó. Era com una illa i aquí al mig hi havia una mina de carbó i va tindre una de les densitats de població més grans del món i vivien unes 6.000 persones, però si calculéssim a l'àrea de quilòmetre quadrat, hi vivien, se podria dir que eren 83.500 persones per quilòmetre quadrat, si ho haguéssim expandit. Déu-n'hi-do. Això si comptàvem tota la superfície de l'illa i quasi el doble si comptàvem la zona residencial. Estan allí vivint aquestes 6.000 persones, tenien tots els serveis de qualsevol ciutat, amb la curiositat de que no hi havia cap vehicle de motor. Anava a dir, tenien tots els serveis d'una ciutat menys carrers, perquè entre casa i casa no hi cabia un carrer. Per mi que eren dos edificis i prou. No hi cabia res. I fins i tot tenien un prostíbul i tot allí. Aquests agents miners va passar el típic, a la revolució del petroli i el 1974 l'empresa Mitsubishi, que era a qui pertanyia aquesta illa, va decidir evacuar-la i deixar-ho estar. I des de llavors ha estat abandonada, deixada de la mà de Déu, i estava prohibit entrar-hi, perquè, clar, hi ha uns perills, edificis que cauen, tot això, i no s'hi podia anar a menys que tu agafessis algun pescador i li diguessis, escolta, porta'm i sí. Això fins a aquest any, que sembla que han obert la visita a la illa de forma turística i pots visitar uns quants carrers, uns quants, potser un o dos, i pots veure una mica com està això. Però és molt curiós veure una ciutat tan gran on hi hagués tanta gent que d'un dia per l'altre, un dia per l'altre tampoc no va ser tan extremat, però en poc temps van evacuar. Una cosa més exagerada, i això sí que va ser un dia per l'altre, va ser el que va passar a Pripyat, a Ucrània, una populosa ciutat que va arribar a tindre 50.000 persones i que es va construir el 1970 perquè hi visquessin els treballadors de la malograda central nuclear de Txernòbil. Tots sabem que el 1986 va haver aquest desgraciat incident en aquesta central i aquesta ciutat va ser evacuada en 2 dies. Llavors tot va anar molt ràpid i en aquest cas encara és més dramàtic perquè allí hi ha, a banda dels edificis, hi ha encara molts objectes personals de gent que va estar vivint allà. I aquesta ciutat actualment està dins de la zona d'exclusió de radiació, però sembla que les quantitats de radiació han baixat bastant i que s'hi pot anar a visitar-la també amb guies que et fan un tour per lo que és la ciutat. Si a l'altre havies d'anar amb casco, aquí has d'anar amb mascarilla. Aquí sí, has d'anar amb un cert cuidado i no estar-hi massa estona. Aquí veiem que hi ha una sèrie de vehicles, helicòpters i tal. Són els vehicles i els helicòpters que van participar en la construcció del cofre, del sarcòfag aquest que van ficar i està tot allí deixadet. Hi ha una sèrie de boscos també al voltant que estan també en la zona d'exclusió i on després han tornat a sorgir la fauna i tot això. Les coses del temps que sembla que es va arreglant, tot i que va ser una cosa bastant bèstia. Pripyat, a Ucrània, ja ho sabeu. I una cosa molt curiosa també ha passat als Estats Units, a una ciutat que es deia Centralia, ciutat, era un poble. Era un poble de miners també, fins al 1984 va arribar a tindre un màxim de 1.000 habitants. Tampoc no és que fos una gran ciutat, però què va passar a Centralia? És una història que potser us sona si heu vist la ciutat i la pel·lícula de Silent Hill, i el que va passar és que al 1962 un foc en un abocador, això passa molt als abocadors, que es fa foc i està allà cremant, doncs un foc va encendre una veta de carbó, d'aquesta que explotaven aquí minerament al poble, i va estar cremant tranquil·lament aquesta veta de carbó 20 anys. Durant tots els anys 60 i els 70, clar, les vetes aquestes se'n van cap a baix de la terra i això va anar cremant, no ho podien extingir perquè tiraven aigua a la zona que quedava fora, però el que quedava dins seguia cremant.
ho van deixar estar i allí vivien ells fins que a finals dels 70 un home d'una gasolinera es va donar compte al ficar allò que ficaven per mirar els nivells de com estan els dipòsits que estava sortint fum i que estava molt calenta la gasolina. Llavors van dir, ostres, això que està començant a ser un problema. Comença a ser perillós, això. Sí. Després, a banda d'això, van començar a enfonsar-se alguns carrers, van obrir els carrers, i això va anar passant el temps fins que el 1981, així, un va caure dintre d'un forat, ja el van haver de recollir. I va sortir de la brasa, va sortir. Sí, va sortir allò, tomba i tomba. I van decidir que evacuarien la ciutat. Van marxar quasi tothom, actualment queden un parell de cases i queda l'església, on sembla que encara els caps de setmana se fa alguna missa, però el que és la ciutat està abandonada, ha sigut repoblada per tot el bosc dels voltants. I aquesta és la història de Centralia, que si recordeu la pel·lícula Silent Hill, doncs també passa això. És una ciutat que també hi havia una mina i també s'hi havia pres foc i tal. És allò, la curiositat típica. Però no cal anar tan lluny si volem anar a llocs abandonats, perquè, com bé sabeu, aquí també en tenim varis i, a més, podeu fer 3 en un únic dia, si voleu. Ah, mira que bé. Una oferta de viaje para un día de excursión Viaje cerca Rubio. de Cambrils. Sí. Aquí tenim, de fet, 3 llocs així que em sonin ara i bastant importants també. Tenim la Mussara, com no, tots en són aquest repetidor d'aquí de la Mussara, però el que no sabeu és que la Mussara, aquest bonic poble que només queden algunes runes de cases i el que és el campanar de l'església, va estar habitat fins als anys 50 i que, a banda de que està abandonat, també hi ha un misteri. Diuen que hi ha portes dimensionals, diuen que ha desaparegut gent i hi ha una sèrie de misteris. Si busqueu per internet Mussara, Misterio, us sortiran un munt d'entrades. Tu vols que vagi aquí, jo? Sí, diu que hi ha una porta dimensional que si passes no sé quina pedra per sobre, vas a parar a un lloc que es diu la Vila dels Sis, que és com un lloc demoniat, unes històries impressionants. A la Mussara. De totes maneres, val la pena arribar-s'hi. Sí que val la pena, sí. Arribar-hi. Si veieu una pedra, no hi salteu per sobre, no sigui que aneu... Ara que estic a punt de començar les vacances, me'n vaig a desaparèixer la Mussara, vinga, home. Doncs, la Mussara és un lloc que podeu visitar i que, està molt bé, és maco de veure. També a prop d'allí tenim a l'Arbolí, doncs també hi ha el poble abandonat de Gallicant, també caminant una mitja hora, potser una mica més, de l'Arbolí, una bonica excursió que val molt la pena fer. Aquí està el dia que va nevar. Sí, mira, aquí en aquesta foto també hi ha neu, si et fixes. Una foto fantàstica, feta per mi, el dia que vaig anar-hi. Ah, molt bé. Jo el dia que vaig anar està tot blanc. Que maco, noi. Oh, preciós. Doncs, una ruta maca, un camí que tampoc és gaire difícil. Molt recomanable. I teniu, a banda del poble abandonat, al costat mateix hi ha un mirador on sabeu unes vistes impressionants del poble de Siurana. Aquí no hi ha portes d'aquestes dimensionals? Jo que sàpigui no, potser tots els que han anat desaparegut i no he tornat. Jo he tornat i estic bé. Gallicant i també... No estàs bé, no. No estàs bé. Potser explicaria moltes coses, aquesta visita a Gallicant. I també a prop de Gallicant, ja passant per l'Arbolí, tenim el mític també campament militar dels Castillecos. Un campament que va ser construït el 1951 i que, com a curiositat, porta aquest nom en honor a una batalla on va participar el general Prim, que ho sapigueu. Doncs allà va haver un campament militar on se formaven alguns militars i també aquest campament va ser abandonat l'any 2001 i que això també ha quedat deixat de la mà de Déu, s'hi fan raves, s'hi fan tot tipus de coses. Més o menys legalment s'hi pot entrar? O només s'hi entra quan hi ha raves? Jo he anat i s'hi pot entrar, més o menys. La piscina aquesta, per exemple, ja hi he estat al costat. Si hi va haver unes valles que ficava això, prohibido l'acceso... Com tot arreu, però bueno. Jo dic a veure si entraré aquí i desapareixeré. Aquí no hi ha perill, als Castillecos. Com a molt sortirà un fantasma de Sargento i dirà «Flexió, ja!» Però, en principi no hi ha massa perill. Doncs ja us veieu, aquí, a cop de pedra, com qui diu, tenim ni més ni menys que 3 llocs i molts altres. Tenim un parell de pàgines web que direm ara, que és lugaresabandonados.com i una altra que es diu abandonat.org, on podreu trobar molts llocs, la veritat és que n'hi ha molts, i ja no només pobles, sinó també fàbriques i tot tipus, un parc aquàtic, un circuit de cotxes a Sitges, hi ha moltíssimes coses i és interessant, si més no, de fer un cop d'ull a aquest tipus de béns i coses. En fi, i això és tot per mi. Molt bé, anem a tirar uns quants petardos. Qui no abandona